Hola de nou, ja tornem a ser aquí avui per comentar el tercer episodi de la sèrie de Star Wars Battlefront. Avui, com veieu, per fi us porto un mode multijugador. Val? Aquest mode concretament és el de captura de droides, on el que haurem de fer és lluitar amb equips de 6 contra 6 per capturar 3 robotets, 3 droides, concretament el GNK, val? Que es van movent pel mapa, és a dir, cada droide està situat en una part del mapa i es mou per una petita zona. Tots els mapes seran mapes petits, no? Perquè ja hem dit són equips de 6 contra 6 i partides que duraran com a màxim 10 minuts. Val? I l'objectiu és agafar aquests droides, capturar-los i defensar-los durant un període de temps tenint-los els 3 alhora. És a dir, l'equip que els tingui els 3 alhora i els defensi durant una petita estona serà el que haurà guanyat, i si no, quan acabi la partida, aquell que tingui més droides guanyarà, és a dir, quan acabin els 10 minuts. Veieu aquests punts vermells i blaus? Això és una partida que ja havia començat. Ara vaig a buscar un droide, aquí el tenim, mireu, aquí davant, que va caminant, val? Amb la X el captures, llavors l'has de tornar a blau perquè sigui dels teus i defensar-lo dels atacs dels enemics perquè no el capturin. A dalt, al centre de la pantalla, veieu els droides que tenim al nostre equip, l'equip blau i l'equip vermell. Bumba. Ja veureu que les partides que vaig posant són com aquelles que fa l'Eti de Cat o l'Ecar 13, no? On fan 20 morts a 0 i coses d'aquestes, ni nuques, ni coses per l'estil. O sigui, una mica paquet, això sí. Aquí amb l'escut per veure si ens regenera, però no ho fa. Ara sí, i anem a carregar-nos aquell paio d'allà dalt. Allà. Com us deia, cada droide té una petita zona i no es mou d'allà, és a dir, no van corrent pel mapa com indistintament, no? Sinó que tenen una petita zona on van caminant així, veieu? Pip, pip, pip. El que va molt bé és ajupir-se, no sé si ho faig en aquest vídeo, i ajupir-se al seu costat, i almenys així t'assegures que no et disparen des d'un angle. Clar, que des dels altres pues, passa això. Ara tenim 2 droides, però quan fa pampallugues vol dir o que te l'estan prenent o que l'estan conquerint. Veieu el A? Doncs en aquests moments ens l'estan prenent. Hi ha una cosa que no sé si té cap altre joc, que és que cada partida se t'assigna un company. Si jugues amb algú que coneixes i està dintre d'un grup que crees, doncs aquell serà el teu company. I si no, doncs és aleatori, no sé com ho decideixen, però després, quan fas el respawn, quan reapareixes després d'una mort, pots prémer la Y i apareixeràs just al seu costat. Clar, això té els seus riscos, perquè pots aparèixer enmig d'un bon sidral i acabar mort al moment. La veritat és que és un mode de joc molt divertit i molt frenètic, no? Com la majoria d'ells de Star Wars, que és una de les característiques d'aquest multijugador, és a dir, no pararàs en cap moment, estaràs tot el temps corrent, disparant, trobant enemics, morint molt, i això el fa que sigui super dinàmic i molt entretingut. Hi ha gent que potser li agrada més una cosa molt més tàctica, a veure, que de tàctic ho és, però que permet això, no? D'anar a sac tota l'estona, així una mica de descontrol. I tot i això, si hi ha algú que s'ocorre, doncs guanyar. Pam! Aquest s'ha menjat la granada, Veieu? Aquí sí que em sembla que m'ajupiré ara. Sí, i tant que m'he jupit. Au, adéu. En 15 segons tenim 2 dels droides. En teoria estem capturant l'últim.
A veure si ho aconseguim abans dels 27 segons. I res, aquest és el mode de captura de droides. El primer multijugador que us ensenyo de Star Wars Battlefront. Us en continuaré ensenyant molts més. I ja ho sabeu, si us agrada el vídeo i la sèrie, compartiu-la perquè tothom la conegui i gaudeixi d'aquests vídeos. I subscriu-vos al canal per donar-me suport, likes, unlikes, si no us agrada. I sobretot una cosa que m'agrada molt és que comenteu i que interactuem d'alguna manera, perquè si no és una mica avorrit tot el tema, o sigui que ja ho sabeu, comenteu, subscriviu-vos i compartiu. Vinga, que això s'acaba. Uah. Bumba, granada aquí. Quina neteja que he fet. Jo soc molt de granades. Mireu a la part dreta baix com s'està carregant les cartes de granades. Veieu? Fins que no es carreguen no en podem tornar a tirar. No és que puguis anar recollint granades per aquí i per allà, sinó que és com un poder i es va regenerant, no? Hi ha alguns power-ups que et pots trobar pel mapa que fan que es regenerin més ràpid o que apretant LB i RB es regenerin de cop, però no són molt abundants. Bé, i això ha estat tot. Ara me n'aniré a preparar un nou vídeo per la sèrie, serà el quart, i a veure quin mode de joc us ensenyo. No sé, si creieu, si en voleu veure algun en concret, això, pel quart, pel cinquè, pel sisè, no sé. El que vulgueu, deixeu els comentaris. I res, vaig a veure quants crèdits em donen per poder desbloquejar coses.